Bona nit a un nou episodi de viruspopular.cat. Aquesta nit ens trobarem amb la Lídia Pujol, una artesana de la cultura. Bona nit, Lídia. Hola, bona nit. Bona nit a tothom. Què tal, com portem el confinament? Doncs mira, a casa estem i res, treballant també, treballant. Teletreballant. I tu, Lídia, bàsicament, ara on estàs al territori català? Jo ara estic a Vilanova i la Geltrú. Ah, bueno. I també treballes a Vilanova o no? No, jo treballo a la Pirotècnia Catalana, que està a Vimbodí Poblet, Tarragona, i jo vaig i vinc cada dia. Però clar, ara amb el confinament doncs estem a casa entre tots treballant per anar podent avançar feina per quan hi tornem. I bàsicament què esteu fent ara, de nivell de teletreball, com a pirotècnia? Són més temes administratius, preparació de catàlegs, documents, paperassa. Paperassa. I escolta, vosaltres a Pirotècnia Catalana sou productors d'aquest material que fem servir les colles de cultura popular, sobretot les vinculades al foc. Entenc que no, a nivell de sortidors hi ha altres companyies que els compren a Xina o que baixen a la Comunitat Valenciana a comprar-los. Vosaltres els produïu, no? Allà, entenc que a la fàbrica? Sí, és fabricació pròpia, total. I explica com ho feu, això? Doncs nosaltres, ara si voleu us explico una mica quin és el procediment des de que es prepara la mescla fins que acaba la carretilla. Explica. Primer de tot hi ha la persona que s'encarrega de preparar la pólvora o la mescla. Aquesta mescla es posa en bombos i allà és on es barreja el material i depenent de la mescla que vulguis fer, aquests bombos trigaran més o menys rato en barrejar-se. Bombos, què vol dir? Un bombo com el d'Altabalé o com? No, bombos com us ho diria? Els de les obres? Aquests de l'obra, més o menys, perquè m'entengueu, que posen el... Que van donant voltes, vamos. Sí, exacte. I així poden estar des de 8 minuts fins a 8 hores, depenent de la mescla que es vulgui fer. Déu-n'hi-do, és una miqueta tot com molt artesà, no? Sí, tot. Sí, tot ho fem. Jo t'imagino allà amb la pòssima anar barrejant. Sí. I res, llavors un cop està aquesta mescla preparada, està eixuta, també s'humiteja i passa tot aquest procés, es baixa aquesta mescla a premses, que allà és on es carrega el sortidor o la carretilla. I això. Llavors un cop està carregada la carretilla o el sortidor, aquest es baixa a les casetes, que allà el que es fa és anar encebant, que encebant vol dir posar una mescla que fem nosaltres de pólvora i goma aràbica, i has d'anar agafant matxeta per matxeta i posant-ho dintre el foradet que té la carretilla. Totalment manual. Totalment, sí. I t'hi pots passar hores i dies, Sí, entretingut, ho és segur. Sí. I llavors un cop està eixuta l'encebo, llavors ja passem a rematar la carretilla, no? Que agafem el cul o el portatro, a dintre hi posem el tros si va o no, depenent del que ens demani el client, i llavors amb una miqueta de cola blanca agafem el tub de la carretilla i l'encaixem amb el cul. I així la fem, moltes. I totes les sortidors, totes les carretilles, és a dir, tenen la mateixa barreja, varien, jo què sé, com fan que xiulis, o si es pot explicar, o com canvien els colors, o aquestes coses? Sí, nosaltres, per exemple, hem de tenir en compte que la pólvora és una mescla a base de potassa, carbó i sofre. Vale. Llavors, d'aquesta pólvora, en diferents quantitats, obtindríem una pólvora més forta o més fluixa, però la que nosaltres utilitzem, la més popular o la més utilitzada sobretot per finalitats pirotècniques, té una composició d'un 75% de nitrat de potassa, 15 de carbó i 15 de sofre, que segons com la treballem obtindrem una pólvora o una altra. Llavors, suposo que us preguntareu que com aconseguim un sortidor amb efecte xiulet o un sortidor amb efecte de color vermell. Sí, un vermell o un verd o jo què sé, o no, aquest que és més daurat o aquest que és més no sé què. Sí, doncs això és a partir de diferents elements químics, productes, més aviat, que per exemple, per aconseguir un color vermell nosaltres utilitzarem estronci, per fer verd, bari, i per fer blaus, coure, i també fem groc o taronja, que llavors utilitzaríem diferents resines o gomes. Bàsicament és que això és una mica d'alquímia, Sí, jo m'ho pare, que jo.
Bueno, doncs molt bé, tu això. I a nivell de producció ara mateix esteu totalment parats. Perquè clar, la cultura estem totalment parats. Sí, però com que ja et dic, nosaltres estem treballant tot l'any, per sort, els magatzems els tenim plens per poder arrencar temporada i això de moment no incumbeix. Bueno, doncs... Tenim fet un treball darrere. Bueno, sort que ho teniu ja preparat perquè en el moment en què arrenqui et puc donar constància que començarà a despertar-se totes les festes que estan parades durant un mes, que durant aquests mesos de primavera arrenquen moltíssimes festes en el nostre país. Moltes. Doncs, i tant que sí, i tant. Doncs res, Albert, digues. Res, que sempre adquiriu productes o... Bueno, que adquiriu productes sempre feu cas de les instruccions que hi van, que ho compreu en llocs autoritzats, llegiu les instruccions, no feu servir productes que estan fets malbé o deteriorats i res. I que si ens voleu seguir les nostres xarxes socials, així també podreu veure el dia a dia nostre com és, que de tant en tant anem penjant vídeos del que fem. Molt bé, doncs digues Instagram. Instagram, Facebook i Twitter. Molt bé, i què és Biblioteca Catalana? Doncs molt bé, doncs us seguirem a les xarxes i ens seguim veient. Vinga, una abraçada, fins ara. Gràcies, adéu. This call is now being recorded. Però això t'ho diu el teu mòbil, que sí? Sí, jo diria que vale, sí. Perquè normalment amb els ordinadors no em salta aquesta gravació.